Hola, què tal? Molt bona nit. Terrassa lidera la recollida de signatures per la iniciativa legislativa popular contra la pobresa energètica i el dret a l'habitatge. Des de Terrassa, tres col·lectius, entre els quals hi ha la plataforma de per la hipoteca, han donat un important impuls a aquesta campanya. Volen que la Generalitat, amb les seves competències en habitatge i protecció del consumidor, apliqui el que en el seu moment va demanar un milió i mig de persones, però el Partit Popular va tombar al Congrés. Us ho expliquem en uns moments, però abans repassem amb títol altres temes que tractarem avui dimecres 14 de gener. La DIF licita les obres de la infraestructura de Renfe entre Barcelona i Manresa per minimitzar possibles despreniments. Els treballs es fan en trinxeres a diversos municipis, entre ells Terrassa. Per segon any consecutiu, Terrassa s'afegeix a la Marató de Donants de Sang de Catalunya 2.0. La campanya es durà a terme entre el 16 i el 23 de gener a Mútua. Aquest dimarts a la BCT s'ha projectat el documental El Maestro Saharaui. El film explica com molts nens saharauis van a estudiar a Cuba, però sempre amb l'obligació de tornar al Sàhara. El club en Natació Terrassa recupera el segon lloc a la divisió d'honor masculina de Bater i acaba invicta la primera volta de la competició. Ho ha fet després de derrotar 6 a 9 al Mataró. Un parcial de 0-4 dels de Dani Nar està clau en el triomf abans de visitar l'Atlètic Barceloneta el proper dissabte. El president del Terrassa Futbol Club, Xuma Peralta, diu que la compra de la societat anònima esportiva és imminent i que vol fer ciutat creant una fundació són alguns dels objectius dels que ha parlat en l'entrevista d'aquest dimecres al programa El Submarí de la ràdio municipal. A Catalunya cada dia es produeixen 43 desnonaments i un 10% de la població pateix pobresa energètica. Ara diferents col·lectius, entre els quals hi ha la PAC, volen tornar a recuperar una ILP perquè la Generalitat faci el màxim possible per revertir aquestes xifres. Una campanya que ha donat el tret de sortida a Terrassa. L'Observatori de Drets Socials i Econòmics, l'Aliança contra la Pobresa Energètica i la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca volen que l'abril el Parlament de Catalunya debati una iniciativa legislativa popular que faci front a l'emergència d'habitatge i a la pobresa energètica. Aquest dimarts des de Terrassa i amb el suport de la Federació de Veïns s'ha donat un important impuls a la campanya amb la difusió d'una web amb els punts fix de recollida de signatures a tot Catalunya. Aquesta ILP recull les mateixes demandes que la iniciativa presentada al Congrés dels Diputats i bloquejada pel Partit Popular. Ara volen que la Generalitat, amb les seves competències en habitatge i protecció del consumidor, apliqui el que aleshores demanava 1.400.000 persones a tot l'Estat. Ya sabemos que en el 2013 el Partido Popular bloqueó en el Congreso la ILP por la dación en pago, moratoria de desahucios y alquileres sociales, y aprobó una reforma que no ha servido para nada ni ha detenido los desahucios, ya que cada día hay muchos más. Y la ILP que hoy presentamos recoge las mismas demandas que la estatal, adaptándolas a las competencias catalanas y, añadi y añadiendo medidas contra la pobreza energética. ...el objetivo es que esto llegue al Parlamento... ...que se discuta, que lo aprueben... ...y que cuando termine 2015, que ahora lo empezamos... Eh, ...podamos decir que 2015 fue el año en que se ganó... ...el derecho a la vivienda en Cataluña... ...y después en el resto de España. Tarsa, eh, tiene un 5% de paro superior a la media catalana... ...por lo tanto tenemos un problema mayor o, o más grave... ...que, en, el, que en, en otras partes de Cataluña... ...además tenemos una situación... de que més de 5.000 famílies en Terrassa no tenen cap tipus d'ingressos. Només a Terrassa hi ha una desena de punts fix de recollida de signatures, a més de les taules itinerants que només tenen 4 mesos per recollir 50.000 firmes. Amb aquesta iniciativa legislativa popular, els organitzadors asseguren aturar els 43 desnonaments al dia que hi ha a Catalunya i acabar amb la pobresa energètica que afecta el 10% de la població. Ha dit invertirà 880.000 euros per millorar la infraestructura ferroviària de Renfe entre Barcelona i Manresa. La intenció d'aquestes obres de millora és reduir al màxim la probabilitat de despreniments de materials i vegetació a les vies o a les catenàries. L'empresa pública Adif ha licitat l'execució d'obres de millora de la infraestructura ferroviària de Renfe entre Barcelona i Manresa amb l'objectiu de minimitzar la probabilitat de despreniments de materials i vegetació a la via o a la catenària. Concretament, els treballs es fan en sis trinxeres dels termes municipals de Montcada i Reixac, Terrassa, Vila de Cavalls, Bequerisses i Castellgalí. Les trinxeres tenen una longitud entre els 70 i els 460 metres. S'hi faran tasques de cega, desbrossat i supressió dels arbres i vegetació que sigui oportú a eliminar. Amb aquests treballs milloraran les condicions de seguretat i es podran suprimir les limitacions de velocitat establertes en aquests punts. Paral·lelament, es reforçaran diverses zones rocoses i s'instal·larà malla galvanitzada i altres elements protectors per evitar despreniments. Els treballs de millora de la línia de Barcelona-Manresa s'han licitat per un total de 880.000 euros. L'economista Josep Maria Gaide Liebana ha pronunciat aquest dimarts a la tarda a la seu de la patronal Sacot la conferència Perspectives Econòmiques 2015. En la seva intervenció, l'economista ha qüestionat la continuïtat del creixement i ha contradit en aquest sentit les previsions que fa el govern central. Tot i així, Gaide Liebana ha dit que Espanya superarà Grècia en taxa d'atur i que el deute de l'estat espanyol ja és impagable. Gaide Libana és doctor en Economia i Dret i exerceix de professor titulat d'Economia Financera i Comptabilitat a la Universitat de Barcelona. A més, participa com a comentarista d'actualitat econòmica en diversos programes de televisió i ràdio. Terrassa s'afegeix a la segona marató de donants de sang de Catalunya 2.0, que comença aquest divendres. L'objectiu és incrementar les reserves de sang i normalitzar els estocs que es troben sota mínims després de les festes de Nadal. Vagi a dada que han donat els responsables a Terrassa, segons dades que han donat els responsables, només queden reserves per 5 dies. Per segon any consecutiu, Terrassa s'afegeix a la Marató de Donants de Sang de Catalunya 2.0. La campanya es desenvoluparà entre el 16 i el 23 de gener als principals hospitals catalans. A Terrassa es farà a Mútua, on està ubicat el banc de sang i teixits. L'objectiu és incrementar les reserves de sang i normalitzar els estocs, que es troben sota mínims després de les festes de Nadal. A Terrassa només queden reserves per 5 dies. Un dels valors afegits d'aquesta iniciativa és que permet participar donant sang, però també difonent el missatge a través de les xarxes socials. Gràcies a les xarxes ens permet participar tant si donem sang com, com si no donem sang. Bé, senzillament compartint un missatge a través del Facebook, del Twitter i en aquest, aquesta vegada també, a més, amb el WhatsApp. És el, el sol fet de fer córrer el missatge fa que molta gent es decideixi doncs, a, a participar en aquesta, aquest acte voluntari i solidari. D'aquesta manera es pretén fer front a la demanda hospitalària i alhora augmentar el cens de donants habituals, sobretot entre la gent més jove. Per això l'eslògan d'aquesta segona edició és «Donar sang et fa gran» i es pot entendre de les dues, de les dues maneres. D'una manera molt literal, ets gran, i ja ets de, tens més de 8 anys i per tant ja pots començar a fer una altra activitat que fins ara no podies i d'altra banda també la, la, vessant emocional. Ets gran perquè t'estàs sumant, has de tenir aquest, aquest orgull d'estar dintre d'una donació altruista que et fa ser més gran com a persona. L'objectiu d'aquesta segona Marató de Sang 2.0 és arribar als 6.000 donants a tot Catalunya. A Terrassa s'espera superar els 350 participants que hi va haver en la primera edició, la meitat dels quals eren joves. La xarxa catalana d'Hospitals sense fum ha reconegut la tasca de l'Hospital de Terrassa i Mútua. El conseller de Salut, Boi Ruiz, ha lluat la feina feta en els centres sanitaris en la promoció de polítiques actives per uns equipaments lliures de fum, així com de prevenció i control. La xarxa catalana d'Hospital Sense Fum ha reconegut la tasca de 69 centres en la promoció de les polítiques actives per al control del tabaquisme en l'àmbit hospitalari. L'Hospital de Terrassa del Consorci Sanitari i l'Hospital Mutu de Terrassa formen part d'aquest grup distingit. El conseller de Salut, Boi Ruiz, ha presidit l'acte de lliurament de les acreditacions als hospitals sense fum i ha reconegut la feina feta en la promoció de polítiques actives per uns equipaments lliures de fum, així com de prevenció i control del tabaquisme. Anualment es realitza una evolució de la implantació de les mesures per al control d'aquest hàbit. Aquest instrument mesura les fites i progressos dels hospitals membres en funció de diferents indicadors del compliment de les polítiques i intervencions de control del tabaquisme. Segons aquest grau de compliment s'estableixen cinc categories, membre, bronze, argent, argent, menció d'or i or. Del conjunt de centres reconeguts aquest any, 24 han assolit la categoria de membres, 18 la categoria de bronze, 19 d'argent, 3 d'argent amb menció d'or i 5 d'or. Segons aquesta classificació, Mutu de Terrassa ha estat distingit com a membre mentre que l'Hospital de Terrassa ho ha estat en la categoria de bronze. La xarxa catalana d'Hospital Sense Fum es va crear l'any 1999, està coordinada i promoguda per l'Institut Català d'Oncologia i els centres s'hi adscriuen voluntàriament. Repassem tot seguit l'actualitat esportiva de la ciutat. Ho fem amb el nostre company Joan Gutiérrez, que avui comença el bloc esportiu amb Waterpolo i la victòria del Club Natació Terrassa contra el Mataró. Bona nit, tot i ser dimecres, aquest migdia s'ha posat a punt final a l'onzena jornada de la Divisió d'Honor Masculina de Baterpolo i ha estat amb el partit disputat a Mataró entre el conjunt del Maresme i el club Natació Terrassa, que ha acabat amb victòria pels de Daninar per 6 gols a 9. Amb aquest triomf, els agarencs recuperen el segon lloc i dissabte, a la piscina de Sant Sebastià, tenen l'oportunitat de saltar el lideratge. Inici de partit igualat al que han disputat aquest migdia el Mataró sisè classificat i un Terrassa que segueix l'estela del líder, el Barceloneta. De fet, la victòria d'avui el permetrà disputar-li la primera plaça a la pròxima jornada, el conjunt mariner, una jornada que ja serà la primera de la segona volta. El resultat del primer període ha estat favorable a l'equip de Beto Fernández en uns primers minuts marcats per l'anar i venir i el desgast físic dels jugadors d'ambdós conjunts. Al segon període, un parcial contundent de 0 a 4, on ha destacat l'efectivitat del quadre visitant, ha permès a l'equip agarenc marxar amb una diferència de 3 gols. Al tercer quart, els visitants no només han aconseguit mantenir aquesta diferència de 3 gols, sinó que l'ampliaven als 4 amb un marcador parcial de 4 a 8. Els agarencs seguien molt encertats davant de porteria, mentre que l'atac local no aconseguia trobar el forat per superar Iñaki Aguilar. Hem estat molt desencertats en atac i, i, i ells no han perdonat. I hem, i hem viscut d'errors de, i tornem a estar amb el mateix. Estem regalant gols que no els hem de regalar. Bé, hem de seguir treballant. Hem de seguir treballant. Aquesta temporada eh, ens falta mantenir aquesta regularitat i bé, en aquest sentit hem de seguir treballant, ser optimistes, que els jugadors agafin confiança i, i, i preparar partit a partit. Molt bé, la veritat. Ara anem segons la classificació. Aquest dissabte ve un partit molt important que costa la Barceloneta i, noument estem en la bona línia. Res ha canviat en el darrer dels períodes quan els visitants han mantingut les diferències per guanyar el complex esportiu Joan Serra per 6 gols a 9. Parlem de futbol i del Terrassa. Aquest matí el seu president, Xuma Peralta, ha passat pels micròfons de la Ràdio Municipal de Terrassa. L'empresari navarrès s'ha detallat el seu projecte des de l'àmbit esportiu i social. En aquest últim aspecte ha destacat que a la temporada vinent es crearà una fundació. Esto... Mira, si te puedes... El president del Terrassa Futbol Club, Juma Peralta, ha passat aquest dimecres pel programa El Submarí, de la Ràdio Municipal de Terrassa. L'empresari navarrès no ha al·ludit cap tema referent a la situació institucional i esportiva de l'entitat. El primer d'ells, la compra a Jesús Fernández de la Societat Anònima Esportiva, Que federativos del club. Peralta ha dicho que es cuestión de días o fines y horas. Está verbalmente cerrado. Hoy están los abogados eh, rematando porque todo esto de compras de sociedades anónimas deportivas tiene una complejidad que, igual, los que somos del mundo normal desconocemos. Tienen que tener visto bueno del Consejo Superior de Deportes, etcétera, etcétera. El acuerdo verbal existe totalmente desde hace dos semanas. Eh, lo que es una firma oficial, porque queremos hacerlo así, probablemente esté hoy, entre hoy y el viernes. una operació que, assumint el deute, puja a uns 300.000 euros. El president del Terrassa també ha assenyalat que aquest dimecres es tancarà amb l'Ajuntament el cànon que ha de pagar per la concessió de l'Olímpic, uns diners que es revertiran en el manteniment de l'equipament municipal. En l'apartat purament esportiu, Peralta ha dit que la plantilla es reforçarà encara més en el mercat d'hivern i confia que l'equip guanyi el terreny de joc l'ascens de categoria. L'objectiu, arribar a la segona divisió A el més aviat possible. El que hay que hacer es ganarse la plaza en el campo, que es para mí la forma más idónea y que más ilusiona a todo el mundo de llegar a segunda división B. Porque luego una vez que no lo consigues, bueno, tiene que haber una serie de circunstancias marcadas por la liga en la que equipos con deuda, eh, su plaza se ponga a la venta, tú seas uno de los que puedes comprarla. Entonces lo que sí que nosotros vamos a hacer es todo lo posible para tener los jugadores mejores acordes con la categoría para intentar llegar a la segunda división a lo antes posible. El màxim dirigent del Terrassa s'ha congratulat per la gran resposta que hi va haver per part de l'afició en el darrer partit. S'han fet més de 100 abonaments des de diumenge i diu que aquest és el camí a seguir. Lo que queremos, después de que hemos visto que estaba vacío el barco, hay que llenarlo, hay que conseguir que la ciudad sienta de nuevo, como sintió hace unos años que lo hemos visto, el, a su equipo de la ciudad. hay, que conseguir que el estadio vuelva a estar como estaba el otro día y el próximo día se repita y vayamos a más. Peralta ha parlat de la vessant social i ha avançat que el club comptarà la temporada vinent amb una fundació. Cada año que viene eh, queremos hacer una fundación del Terrassa de fútbol. Una fundación que estará... Bueno, vamos a buscar a los patronos... Eh, que bueno ya estamos caminando hacia ello para que también participe y ayude en los actos que la ciudad haga y tenemos que también ahí ser solidarios y ser eh, gente que participe en la ciudad El president del Terrassa també ha assenyalat que s'estan normalitzant les relacions amb la resta de clubs de la ciutat. A continuació, repassem els resultats de diferents competicions del passat cap de setmana. En parlem d'en Vol, amb el Terrassa, va aconseguir un meritori empall contra el Sant Cugat B en la represa de la competició. L'equip que dirigeix Xavi Font pujarà fins al vuitè lloc. L'Embol Terrassa ha aconseguit trencar la mala ratxa de dues derrotes consecutives amb un meritori empat a 30 amb el Sant Cugat B, tercer classificat a la primera catalana. El partit ha estat equilibrat en tot moment i cap dels dos equips, molt intensos, han disposat avantatges clars al marcador. Les alternatives han estat constants i els atacs molt efectius. Al descans, l'Embol Terrassa manava el marcador per només un gol, 16 a 15. A la segona meitat, l'equip dirigit per Xavi Font ha estat millor que el Sant Cugat i, de fet, hauria pogut guanyar el partit si no hagués desaprofitat un avantatge de 3 gols que ha disposat quan faltaven 10 minuts per al final. La victòria, però, s'ha complicat amb una sèrie d'exclusions que han permès als visitants acabar igualant el marcador. L'envolterrassa ha passat de la desena a la vuitena posició a la classificació. I en futbol americà, una gran segona part dels Terrassa Reds els va donar la victòria diumenge en el seu partit de Lliga Can Llefresa davant dels Torrelles Legends. Un parcial de 24-0 en quatre touchdowns va ser definitiu. Els Terrassa Reds han sumat la tercera victòria consecutiva a la Lliga Catalana. S'han imposat amb claredat els Torrelles Legends per 38 amb una gran segona meitat. La primera part ha estat molt igualada, tot i que els locals han dominat en la fase defensiva, en l'apartat ofensiu s'han guanyat moltes llardes, però no s'han concretat en anotacions. El descans ha arribat amb empat a 6. A la segona part, els reds han estat molt superiors i han desplegat el seu millor joc. Quatre touchdowns han situat un parcial de 24-0 que ha certificat la victòria de l'equip dirigit per Jordi Ventura. Els cinc que han aconseguit els reds en aquest encontre han vingut de la mà del quarterback titular Oriol Aguilar, que es confirma com un dels millors passadors de la Lliga. El receptor Jordi Rigau ha estat escollit millor jugador del partit. Els amics es col·loquen segons a la primera nacional de tenis taules després de vèncer el Santa Eulària d'Eivissa en la darrera jornada. El club, però, continua pensant només en la permanència, sobretot per garantir la viabilitat de l'entitat. El club tenis taula als amics se situa a segon a la classificació al guanyar sense complicacions al Santa Eulària d'Eivissa per 5 a 1. La solvència d'Andrés Terrassó i Òscar Campos ha estat clau per la victòria a imposar se als seus rivals, Eric Fernando i Rafael Ramírez. Sergi Muñoz ha sumat el cinquè punt dels terrassencs al guanyar Sebastià Ferrajans. El club de tenis taula als amics, quan falta una jornada per acabar la primera volta de la primera nacional, presenta un balanç de 7 victòries i 3 derrotes, cosa que el situaria en una bona posició per aconseguir l'ascens de categoria. El club, però, es marca com a objectiu la permanència, atès que per pujar cal comptar amb un equipament públic per desenvolupar la seva activitat que en aquests moments no disposen. Els recursos econòmics els han de destinar, han dit, a buscar una ampliació de les instal·lacions per seguir amb el seu objectiu primordial, que és la tasca formativa. La secció d'atletisme del Club Natació Terrassa té nou patrocinador. Es tracta de FCB Aislamientos Envolventes. L'acord de patrocini s'emmarca en la campanya de l'entitat per trobar més col·laboracions que facilitin la pràctica de l'esport. FCB Aislamientos Envolventes i el Club Natació Terrassa arriben a un acord perquè l'empresa especialista en façanes ventilades patrocini la secció d'atletisme del club per la temporada 2014-2015. El conveni contempla la presència del logotip de FCB a tota la indumentària oficial de la secció d'atletisme, així com a l'entrada del club en el plafó junt amb d'altres patrocinadors. L'acord de patrocini s'emmarca en la campanya del club per trobar més col·laboracions que facilitin la pràctica de l'esport. Avui dia s'ha posat molt de moda això de, del running, ni aquí a Terrassa s'han creat molts, molts grups d'entreno, molts clubs, i el que vulguem doncs, també dins del club és potenciar una miqueta el que ja teníem, potenciar alguna miqueta més. Vull dir que estem molt contents de que tinguem de patrocinadors, tinguem en ells, i el que és, per al club i per a ells donar-li també una visió bona de cara a la ciutat. Nosaltres queríamos col·laborar con la perquè porque llevamos toda la vida aquí, Y Yama vino, nos lo propuso y dijimos que sí. O sea, el atletismo, Yama nos propuso esto y, y aceptamos porque estos deportes se tienen que ayudar de esta forma, aunque sea. A principis dels anys 90, un grup de persones importen d'Europa un sistema de ventilació de façanes inèdit fins aleshores a Catalunya. La secció d'atletisme de la natació va néixer el 1986 i reuneix els principals atletes que participen en les mitges maratons com la de diumenge i en les principals curses de la ciutat. Amb l'augment del running, actualment l'atletisme se situa en les pràctiques esportives favorites dels terrassencs. Ja que en Laura, tal com vam fer ahir, parlant de Corfol i d'aquesta Europa a cap que va començar a Bèlgica, ahir et vaig dir-te que t'informaria dels resultats que havia fet el Corval Vall Paradís molt bons resultats. Ha debutat aquest migdia amb una victòria contra l'Esberiner alemany, amb gol d'or. La victòria s'ha aconseguit per 20 a 21, després d'arribar a empat a 20, gol d'or en el temps suplementari. I fa escassament un parell d'horetes, ha guanyat, perdó, fa escassament una hora, ha guanyat 6 a 33 contra el Bonson francès. En la qual cosa, primers de grup, el conjunt de Miguel Ángel Tovaruela, demà a les 4 de la tarda, s'enfronta amb el Benfica portuguès, amb l'objectiu d'aconseguir una plaça per les semifinals que significaria lluitar per les medalles. Amb la qual cosa, bons resultats també en cor vol. Podem de moment, molt bona actuació. A, sí, a veure sí. si poden continuar pujant. Demà t'informo si han guanyat el Benfica portuguès o no. A veure si ens dones aquesta bona notícia. Vinga, Gràcies, Joan. Fins demà. demà. La Biblioteca Central de Terrassa ha acollit aquest dimarts la projecció del documental El Maestro Saharawi sota la direcció de Brahim Breix. El fil conductor és el cas d'un mestre que va deixar dona i filla a Cuba i que en tornar al seu país va fer una nova família. 17 anys després es prepara un retrobament. A finals dels 80 i amb només 11 anys, Brahim Breig va haver de deixar la família dels campaments del Sàhara Occidental i va viatjar a Cuba per estudiar-hi. Hi I va passar 14 anys i un cop completada la primària secundària i la llicenciatura de Sociologia, va tornar al seu país, una tornada que ja estava escrita quan va marxar. De fet, quan ell hi va anar, també es van desplaçar a Cuba 800 nens i nenes de la mateixa edat i el mateix s'ha repetit durant anys. Tot és fruit d'un conveni entre el Front Polisari i el govern cubà per a que els nens saharauis puguin estudiar, ja que els campaments de refugiats no ofereixen cap possibilitat. Aquests nens se'ls anomena popularment cubarauis. Ara aquesta realitat que es diu amb molta normalitat al Sàhara Occidental s'està donant a conèixer al món gràcies al documental el maestro saharaui s'ha projectat aquest dimarts a la BST amb la presència del seu ajudant de producció i direcció, Brahim Brei, que va ser un dels cubarauis. El fil conductor és el cas d'un mestre que va deixar dona i filla a Cuba i que en tornar al seu país va fer una nova família. 17 anys després es prepara un retrobament. Que es el maestro Sahrawi que ha viajado a una idea temprana, ha estado estudiando en Cuba, ha estado estudiando muchos años en Cuba, ha tenido una niña pequeña y cuando llegó el momento de la verdad tuvo que despedirse de la niña y de su madre y volver a los campamentos. En este caso el maestro viajó en una edad temprana, pero cuando viajó también de Cuba a los campamentos no era consciente de la separación. Pensaba que solamente iba a estar un año y volver. Y desde que viajó hasta ahora sigue los campamentos. I el maestro Saharaui recull el testimoni d'estudiants saharauis a Cuba i també de persones que recorden aquella experiència llunyana ja des dels campaments africans. Paral·lelament, fins al 31 de gener, es pot veure a la mateixa BCT l'exposició Educant en el desert amb fotografies d'escoles del Sàhara Occidental. Aquest dimarts a la tarda han arrencat els actes de la celebració del 1400 aniversari del Concili d'Ègara, una de les fites més importants de la història de la diòcesi d'Ègara, coincidint en, precisament amb aquesta efemèride. El bisbe auxiliar, Monsenyor Salvador Cristau, ha estat l'encarregat d'obrir els actes d'aquesta commemoració amb els vespres solemnes a l'església de Santa Maria. L'actual diòcesi de Terrassa té una profunda vinculació amb aquella diòcesi que va existir als inicis del cristianisme en el mateix territori i que va subsistir fins a inicis del segle VIII. En aquest sentit, les restes arquitectòniques es troben en el conjunt de les esglésies de Sant Pere, la seu d'Ègara, el bisbe de Terrassa, Monsenyor Josep Ansel Saïd Meneses, ha recordat que la diòcesi de Terrassa, creada el 15 de juny de 2004, és l'hereva de la seu agarenca. La celebració de l'aniversari d'aquest concili ajudarà a mantenir la memòria de les nostres arrels i a tenir ben presents els nostres orígens, segons ha dit el bisbe. Doncs fins aquí l'informatiu nit d'aquest dimecres. Teniu més notícies al terrassadigital.cat i també al Facebook, Twitter i YouTube de Canal Terrassa. Tornem demà amb més informació. Que acabeu de passar una bona nit.